Com us dèiem en començar, avui l'Espai d'entrevista, de ens acompanyen la Mercè Clos i en Jordi Maiol, els dos membres de Cardedeu a Cull. Bona nit als dos. Bona, Bona nit. nit. Avui és el Dia Mundial de les Persones Refugiades i s'han donat a conèixer moltes xifres, moltes dades. Per exemple, Nacions Unides ha dit que una de cada 113 persones és refugiada ara mateix, en el dos, o va ser en el 2015, i això suposa que hi ha més de 65 milions de persones que van ser desplaçades aquest últim any. Són xifres impactants, indignants... Com les qualifiqueu vosaltres? Bueno, horroroses, no? Horroroses. Eh, nosaltres ens vam mobilitzar i vam començar a treballar pel tema de, dels refusats eh, sirians, però, evidentment, avui he trobat una carta de Metges de la Frontera que també em parlava de, dels refugiats que hi ha a Nigèria, no? Eh, fugint dels islamistes radicals. Però eh, Fujula, que és la, una ciutat que hi ha a l'Iraq, que està en aquests moments en mans del govern ja de iraquià, també està ben dit refugiats. O sigui, hi ha refugiats, malauradament, a Àfrica, Àsia i en aquest moment a la Mediterrània, no? Uh -huh. És lamentable. Sí, de fet, bueno, nosaltres eh, ens vam començar a mobilitzar quan va haver-hi l'acord d'Europa i Turquia, en què vam fer el primer acte, que va ser el 31 de març, i vam fer el manifest una mica també amb la idea aquesta no, de, de, quan parlem de refugiats, com, com a idea àmplia, no? uh, tant les persones que estan a darrere les fronteres que no poden travessar com totes aquelles que no hi arriben, sigui per motius de guerra o perquè estan visquent en unes condicions infrahumanes en el país d'origen. O sigui, totes les que fugen, tant si arriben a les fronteres com, com si malauradament uh, ni tan sols hi arriben. Com deia en Jordi, hi ha un munt de persones que busquen refugi arreu del món, però ara mateix les més mediàtiques, em podrien dir així, són les de, que fugen de Síria, també de, de l'Afganistan. Mm -hmm. Uh um, estaríem d'acord que les institucions europees no han respost com haurien d'haver-ho fet. A nivell de, de persones de societat civil, com qualifica vosaltres que ha sigut aquesta resposta? Doncs cada vegada, com, com a mesura que ha anat passant el, el temps i la gent ha anat sentint les notícies i s'ha anat movent, cada cop hi ha més sensibilitat i més conscienciació i més moviments uh, per part de la població civil que intenten fer um, tot, el que, tot el que està en les nostres mans. Mm -hmm. Totalment, totalment d'acord. Jo penso que, bàsicament, eh, ens hem allogat per això, per estar fent coses que de fer, que d'estar fent els polítics, uh -huh. però també, a la vegada, doncs, perquè penso que és un dret dels ciutadans poder-se manifestar davant un aconteixement d'aquest tipus que ens sembla injust. No? Vull dir que el fonamental motiu era eh, defensar i vetllar els drets, en aquest cas, dels refugiats, no? que ens sembla que són persones i moltes vegades no s'han tractades com a tals. Uh -huh creieu per això que la resposta ha sigut suficient? Perquè sobre el terreny sí que és evident que hi ha hagut molta gent que s'ha involucrat, però aleshores, per exemple, a nivell de legislació no s'ha aconseguit que els països acollissin els refugiats, per exemple, a Espanya. Eh, mm. Aquest mes de juny es calcula que acollirà uns 500 i escaig refugiats, però encara està molt lluny dels 16.000 amb els que es va comprometre. Mm. Sí, com a resposta està molt lluny del que seria necessari. I, evidentment, cada cop ens hem de mobilitzar més i hem de fer ressò eh, a, a nivell uh, tan local com a través... O sigui, el que intentem també des de Cardedeu a Cull és estar en xarxa amb diferents organitzacions i, de fet, estem, mensualment ens, ens també reunim amb Baix Montseny a Cull, de manera que tots els pobles del voltant puguem uh, donar a conèixer les activitats que fem i puguem sumar esforços a l'hora de, de poder fer activitats i manifestar-nos en contra de la situació. També uh, vam assistir a la a la manifestació que va convocar eh, Estat Mare Mortum aquest diumenge. I pensem que cada cop ha de, ha de, ha, de, ser més ampli tota la resposta que hi hagi davant, davant del que s'està produint. Mm, -hmm. mm val la pena també de marcar l'actitud del poble grec. Eh, el que deies tu abans, una cosa són els governs i en aquest sentit doncs, eh, ens ha arribat informació de que el gruix, eh, la majoria de la gent pròxima als camps on estaven els refugiats eren gent molt acollidora ells també estan patint conseqüències de la situació econòmica que estan vivint a Grècia i eren evidentment molt solidaris. Menjar es feien olles en aquest sentit a les places per donar de menjar als refugiats i per tant la col·laboració de la societat civil és important. I aquí ho és, perquè tradicionalment sempre hem sigut gent molt sensible a aquest tema, però evidentment tindria que ser més. O sigui que la idea que ella diu, bueno, jo aquí, de quina manera puc col·laborar, puc treballar, puc fer coses, es poden fer moltes coses, no? Des de l'ajuda econòmica fins al donar, evidentment, menjar, roba, el que sigui. Evidentment, participar en activitats com les que estem organitzant, com les que hem organitzat avui, per exemple, no? A la plaça de, de Sant Corneli. I en aquest sentit, el que sí que és important és no quedar-nos a casa. Mm -hmm. Entre les moltes coses que tu ara, Jordi, com comentaves, estan aquests desplaçaments de, de gent normal i corrent, que se'n va cap als camps de, de Grècia, per exemple, i també serveixen per fer una mica de difusió del que es viu, no? a banda de, no només dels mitjans de comunicació, sinó també hi ha aquestes persones que transmeten el que, el que es viu i com s'hi viu en aquests camps. Mm -hmm. Des d'aquí Cardedeu tenim tres, bueno, hi ha tres persones joves que estan uh, en aquests moments, bueno, van, va, el primer dia van arribar a ECO precisament en el moment en què eh, uh, els, el, ja havien arribat els militars i en el camp ja no hi quedava res tret de les tendes i coses per terra de la, que n'han fet recull, llavors eh, uh, uh, aquestes persones van retransmetent cada dia el que viuen en allà. Uh, des de la web uh, i els mitjans de comunicació de, de les xarxes de Cardedeu a Cull uh, es fa difusió del dia a dia d'aquestes persones que escriuen a través de, de la web, el Facebook, el Google Plus i el Twitter de Cardedeu a Cull i ho difonem també al Baix Montseny a Cull perquè se sàpiga el que estan fent en allà. Mm -hmm. Com funcionen aquests desplaçaments? Qualsevol persona que vulgui s'hi si pot anar? com Com va? Uh, en principi, evidentment tens que posar-te en contacte, pots anar-hi sol si vols, eh? però clar, tens el perill d'anar una mica perdut eh, si no tens més informació. Però jo penso que connectant-te, si us poseu amb algunes de les grans eh, en aquests moments, demanen diferents maneres de participar i de poder col·laborar. Aleshores, una d'elles és això, és posar-te en contacte amb aquesta gent i, evidentment, poder, poder anar allà i poder, evidentment, eh, col·laborar i estar treballant in situ, perquè la idea és de, que d'alguna manera, per això a vegades eh, no són gaire benvinguts aquesta gent és veure la realitat i poder contribuir, evidentment, a millorar-la, perquè la situació sí que fem una mica d'empatia, la situació allà és una mica difícil i bastant, eh, bastant de vegades caòtica En aquests moments molts d'ells volen anar a Sant a Turquia, perquè a Turquia hi ha camps amb uns mínims serveis, que és el que no hi havia, per exemple, a, a Grècia, no? eh, però que es troben amb el drama, com el que va passar ahir, per exemple, que la policia turca va matar a 16 persones perquè volien creuar eh, d'una manera irregular a Turquia. No? Vull dir que, per tant, la situació és de no les perspectives de futur, situació d'incertesa, situació una miqueta caòtica, i que sort d'aquesta gent i de les ONGs no, que estan col·laborant i treballant, mirant que aquesta, la vida en aquests llocs pugui ser el més humana i agradable possible. Aquesta gent que comentava la, la Mercè estan intentant crear espais per als nens i les nenes d'aquests llocs que puguin, evidentment, eh, poder realitzar coses que els hi faci una miqueta la vida allà una mica més suportable. Mm -hmm. Al llarg d'aquest gairebé últim any hem sabut doncs, que els refugiats eh, arribaven a Europa a través del mar fins a Grècia, que intentaven creuar les fronteres, eh, però des de que han des desallotjat alguns camps, no, com el de Domeni o el, el Ecocamp, eh, teniu la sensació de que hi ha una mica de silenci informatiu? Uh, pels mitjans de comunicació et refereixes? O... A nivell de, de conèixer el, el dia a dia dels refugiats, se n'ha parlat molt uh -huh. durant tot aquest, el que dèiem, no? de l'arribada d'ells a Grècia de, de com intentaven creuar les fronteres, però ara mateix què està passant? Uh, bé, sí, en aquest sentit uh, jo crec que que ens, ens falta, ens manca informació i que si no és a través moltes vegades d'aquestes persones de voluntaris independents que realment eh, coneixen sobre terreny el que està passant allà, com, com comentàvem abans d'aquests tres joves de Cardedeu que hi són, eh, fal, ens falta informació per poder conèixer realment tota la situació que estan visquent allà. No? Eh, ells parlen també d'aquests camps eh, eh, que hi falta electricitat, que hi falta aigua, que realment no tenen les condicions necessàries perquè el dia a dia sigui mínimament uh, digne. Mm. Jo penso que els governs europeus, que han fet el conveni amb, la... amb Turquia, el que vol dir és que aquesta gent fos invisible. I per això jo penso que és molt important, per exemple, la, la, la participació de, de la manifestació d'ahir, l'organització, per, per, per donar a conèixer que aquesta és una realitat, a més a més, que la tenim molt pròxima. I que sí, que faci trontollar i que mogui consciències, que evidentment denunci l'actitud, en aquest cas dels polítics o d'alguns governs que evidentment ho estan fent molt malament i que per tant per l'altre cantó nosaltres no ens recordem que també hem tingut un passat no gaire allunyà, amb en també refugiats i gent que va tindre que ha sortit del país amb unes condicions evidentment molt poc dignes. No? Per tant, hem de contrastar la utilització política que es poden fer en moments determinats als mes de comunicació amb que aquesta ciutadania, que som nosaltres, de poder, a partir de la informació que rebem de la gent que està allà, doncs poder denunciar eh, aquesta situació. No? Mm -hmm. Però en el, que deia, en el que deia la Mercè que les males condicions dels camps, per exemple, sí que nosaltres com a ciutadania podem anar fins als camps i ajudar contribuir sí. a contribuir a, a les tasques que s'hi fan, però eh, per solucionar problemes d'electricitat, per denunciar problemes de salubritat, aquí què podem fer? Sembla que estem limitats, no? Home, ajudar... Mira, en aquest cas, Creu Roja, per exemple. Creu Roja té una responsabilitat molt concreta, que és tot el tema de proveir aigua eh, en, en aquests camps. Una de les coses que... Doncs, pues, bueno, a, a col·laborar econòmicament, no? Amb la conta una, una corrent que té Creu Roja, de poder ajudar econòmicament, no? En aquest, avui veia... Agnur, amb 15 euros, dues mantes. Doncs, bueno pot ser una manera senzilla, simple, eh, evidentment econòmica, de poder ajudar. Penso que hi ha molts nivells de poder col·laborar i ajudar, però que sí que no hem de denunciar a poder utilitzar cap, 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 cap opció, no? Al final, per això sempre acaba tot recaient, sembla, en la ciutadania, i els governs, que són els sí. que realment tenen més recursos i sí. que haurien de respondre primers, són els que... Sobretot els governs. Acaben sí, exacte. Sí, els governs, en nom nostre, que ara no estan actuant en nom nostre, no ens la presenten. Ja, l'última pregunta. Vosaltres, com a plataforma, què teniu pensat fer en els propers dies, setmanes, mesos? Nosaltres, en principi, una, un dels nostres objectius és poder uh, col·laborar i participar amb totes les entitats, persones, institucions que, uh, d'alguna manera o altra, uh, lluitin per la defensa dels drets dels refugiats i refugiades, i en principi com a acte més immediat uh, el dia 9 de juliol a l'Església de Cardedeu es fa un concert gospel Uh, que els diners que es recullin aniran uh, per càritas i, i seran... Um, o sigui, el, el seu destí és poder ajudar els refugiats directament. Mm. llavors organitza, col·laborem amb organitza aquests organitzacàrites i nosaltres hi col·laborem a la mesura en què en podem fer difusió Exacte. també a través de les nostres xarxes i a, i a través doncs, avui de l'acte que hem fet també poder difondre-ho al màxim, que la gent ho sàpiga i que pugui col·laborar en aquest tipus d'activitat Molt bé, doncs moltes gràcies Mercè Clos, Jordi Maiol per acompanyar-nos avui aquí i ens quedem amb el, amb el que deies, el 9 de juliol Tenim una cita amb el gospel. Sí, a les 9 del vespre a l'església. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi no Oblidem, bé. no ens oblidem dels, dels refugiats.